Bé, anem amb un nou vídeo d'Història de la Llengua, tema 4, i com els temes 16, de 7 i de 8. I bé, aquest tema és un dels temes més llargs d'Història de la Llengua, també és dels darrers, així que bé, anem a veure-lo. És un tema molt fàcil, aquí he deixat una imatge que és de la revolta dels segadors, i bé, anirem veient un poc per parts, i perquè tingueu el vídeo amb l'explicació més clara. I començarem per la introducció, com sempre sabeu, sobretot d'Història de la Llengua, haurem de fer una contextualització històrica per situar el període. És a dir, al final la Història de la Llengua és quina evolució va tenir dins tot aquell període. Llavors, important, mor en Ferran el Catòlic i s'uneixen la corona d'Aragó i la corona de Castella. Això, evidentment, tindrà conseqüències a la llengua, ja que el poder se centralitza. I per tant comença el que entendrem com a període de decadència a Catalunya. Just el període de decadència és el que coincideix amb el segle d'or de la literatura espanyola i per tant aquest terme tindrà molt a veure. Per tant, entrem dins un període de no només repressió, sinó decadència en tema cultural, cosa que reviurem, com ja heu vist a sociolingüística, amb el franquisme. Però bé, anem a veure aquesta part. Per què és important entendre això? Perquè se produeix un procés de substitució lingüística, terme que ja coneixeu, recordeu que hi havia diferents etapes, bilingüització, monolingüització, abandonament de la llengua. Per tant, això no només passa entre els parlants, sinó també passa, ja sabeu, a nivell polític i a nivell històric. Començant pel segle XVI, sabeu que venim de la literatura medieval, venim d'una època superesplendorosa, el segle d'or de la literatura catalana, i just quan s'acaba comença el de l'espanyola. Aquesta unió entre Castella i Aragó hi juga un paper important sigles, i fixeu, aquí he deixat Bueno, això és una curiositat, és el capítol del Ministeri del Tiempo on surten en Lope i en Cervantes, i és aquesta època, no? Si vos interessa sempre podeu mirar algunes sèries, també teniu altres sèries com Isabel, on podeu veure, vos podeu situar més històricament. Total, que sigles va tenir un paper fonamental. Si recordeu la literatura medieval, lo important eren els sermons, com predicaven, i evidentment són discursos de caràcter públic. Per tant, si la llengua de predicació, si el que transmetem en el poble és en castellà, ve ser com si avui tots els mitjans fossin únicament en castellà. Per tant, el català el que fa és, com que realment la llengua literària i de cultura se comença a utilitzar el castellà perquè està molt centralitzat el poder, s'especialitza en gèneres populars. Bueno, el que avui serien potser gloses, teatre popular, cançons de corranda, i per tant se produeix un bilingüisme diglòssic. Ja sabeu, coneixeu els dos conceptes de sociolingüística, per això era important que ho féssim primer, i respecte a les Illes Balears, així com us interessa, la gent dels pobles era monolingüe, no en tenien el castellà. Tampoc hi havia, estaven més aïllades i per tant era més complicat. Per tant, tot i que s'estava centralitzant des del poder i la llengua oculta, el poble encara continuava xerrant català, que era l'única llengua que coneixien. I se produeix un fet històric que és molt important i que sí que afecta la llengua, que és la revolta de les Germanies, on s'enfronten els pagesos i la noblesa. Evidentment, ja sabeu per històric que la noblesa i l'aristocràcia guanyen aquesta revolta i, per tant, s'agafarà el castellà com a llengua de cultura per diferenciar-se dels agermanats, no? Dels que van perdre la batalla. Aquí vos deixo una imatge, una pintura de la guerra dels agermanats. Si voleu més informació sobre la part que va tocar a Mallorca, és molt interessant, en trobareu per internet bastanta, i és un tema que pot servir per història. Així que el castellà tenia un punt que només era conegut per la gent de cultura, que és el que vos estava dient ara. Per tant, només se coneixia el català entre el que eren les classes populars. I aquí vos torno a comentar el fet de que si el segle de la literatura castellana són els segles en què el català comença a tenir moltes restriccions,
la gent culta comença a pensar que realment per triomfar i per poder publicar i tenir una bona qualitat literària hauran de fixar el seu model en castellà. Afecta totalment. Què passa? Que si és un procés de substitució lingüística i estem en una etapa de monolingüització, ja sabeu com acaba. Sí, abandonament total de la llengua. L'abandonen per poder utilitzar la llengua del poder. Acabat el segle XVI, passaríem en el segle XVII, on ja entra en joc Felip III. L'expulsió dels moriscos tindrà conseqüències econòmiques i polítiques en el regne de València. Però se produeix la Guerra dels 30 anys, que segurament també vos sona, on Catalunya, que tenia una imatge basada en Catalunya, s'hi enfronta i esdevé un camp de batalla molt important. També se produirà la Guerra dels Segadors. En Felip IV puja en el tron i el poble català és derrotat en aquesta guerra. Aquí també us una imatge bastant interessant de la Guerra dels Segadors, que era la que vos posaven al principi, on el poble s'alça contra... I, clar, evidentment, aquesta derrota fa que Catalunya sigui cedida a França i, com us podeu imaginar, se prohibeix l'ús del català en àmbits formals i, sobretot, tema d'educació. És una situació similar a la que trobarem possiblement en els anys 40? Sí. Segueix sent un procés de substitució lingüística? Sí. Per tant, s'han produït diverses històries? Sí. Hem de valorar fins a quin punt això pot tenir repercussions. I finalment passaríem en el segle XVIII, on el famós decret de nova planta, que tenia una imatge de l'estat espanyol durant la Guerra de Successió i els moviments, i ja sabeu, en Carles II mor sense descendència i se produeix la Guerra de Successió. Per tant, entra en Felip V, que puja en el poder i promulga el famós decret de nova planta l'any 1715, que ja n'he xerrat algunes vegades. Se suprimeixen, per tant, les lleis i els organismes propis de València, Balears, Catalunya i Aragó. Quin és l'objectiu? Jo crec que és bastant evident. Imposar una unificació cultural i implantar aquesta idea centralista. Evidentment, si eliminam tot el que no ens interessa, per exemple, com és la llengua i la cultura catalanes, tindrem el poder centralitzat i cada vegada serà més fàcil abandonar la cultura pròpia. S'aboleixen les institucions d'autogovern i el castellà passa a ser model únic i oficial. Si recordeu, us vull fer un apunt, en els models de planificació lingüística que vàrem fer, vosaltres sabeu que n'hi havia 3 i que ara mateix tindríem en els països catalans el model tercer, no? El model mixt. Aquest model, si penseu una mica, correspondria en el que seria d'una única llengua oficial, és el model 1, on les minories quedarien totalment reduïdes a res. I això és el que passa. En aquell moment, la política que s'imposa des del règim és cap minoria reconeguda. Quina és la conseqüència? Una dada molt interessant. Per primera vegada en la història s'ha perd l'oficialitat del català. Cosa que també tornarà a passar després amb el govern franquista i no recuperarem fins als anys 80, ja sabeu, fins que comencin a sortir les lleis de normalització lingüística, els decrets de mínim, i comenci a normalitzar-se la llengua. Per què Menorca és un cas especial? Perquè Menorca va estar sota domini britànic i per tant no li van afectar el decret de nova planta. Per tant, la llengua oficial continua sent el català. Però sí que és vera que en relacions internacionals i comercials o de més prestigi empren el castellà, però més com una cosa purament formal o d'interès econòmic o comercial, com avui podríem utilitzar l'anglès. Però sí que el poble continuava xerrant català i no havien perdut aquesta oficialitat. Hauré parlat en Ramis i Ramis, que veurem a literatura, o ja l'heu vist, que és un dels autors que destaca en aquest segle i que serà molt important en el teatre català. I poca cosa més d'aquestes etapes que sí que haureu de saber, però hi ha una part que sí que hem de comentar, que és final, la llengua i la decadència que aquesta va patir. Clar, molta noblesa va migrar i per tant se castellanitza. Entrant dins un procés monolingüe, coneixeu que la segona etapa és la més ràpida, és quan comença a haver-hi un procés brutalment
intens on s'abandona la llengua i tot això va donar lloc a que els fenòmens sociolingüístics estiguin condicionats pel poder. Per tant, aquesta crisi que se produeix comença a afectar a tots els àmbits de la cultura i llengua catalana. Però una cosa important, això dona lloc a la fragmentació dialectal. Aquesta fragmentació dialectal acabarà en 3 apunts per acabar el tema que hauríem de comentar. Per una, la victòria borbònica pretén convertir, ja ho han dit, centralitzar la idea de llengua castellana com a única llengua oficial, que seria aquest model 1 que coneixem avui en dia. Per tant, això fa que si hi ha una idea de que hi ha una fragmentació dialectal, apareixeran coses com la pèrdua de la unitat i consciència lingüístiques. Vosaltres ja sabeu el que és, ho vam fer sociolingüística, i per tant, si no hi ha una actitud lingüística favorable, no en tenim el català com una cosa de consciència d'unitat i de llengua, començaran a aparèixer aquestes distincions que avui en dia coneixem com el mallorquí no és català, el valencià no és català, i donaran lloc en el blaverisme, en el gonellisme, i que evidentment tenen seqüeles avui dia i que hi ha gent que encara segueix creient en aquestes teories. Per tant, per finalitzar, és vera que els escriptors castellans en ple segle d'or conreen tots els models que seran de referència i potser estan més en el nivell europeu, però a Catalunya serà molt important la literatura popular. Per això, el darrer punt que m'agradaria fer és que el tema de cadència és de qualque manera una mica difós. Per què és difós? Perquè s'ha xerrat de decadència durant molt de temps. Clar, el terme de decadència ve per 2 bandes. Una, perquè venim d'un segle d'or, que és el medieval, que és brutal, tot el que tenim en el País Valencià i a Catalunya, fins i tot a Balears en menor mesura, d'una literatura profundament de qualitat i boníssima, a passar a conrear gèneres populars que estaven opacats totalment pel segle d'or de la literatura espanyola. Però això no vol dir que aquí no hi hagués. Aquí, de fet, tenim molta poesia popular, molt de teatre i producció satírica i d'humor, que és molt important, però que no se li ha donat importància fins temps després. Per tant, els segles que anomenats decadència realment sí tenim literatura. I, important, penseu que la gent que no tenia estudis o accés a una cultura més elevada seguia xerrant català. D'acord? Per tant, el terme decadència és una mica per contraposar per una banda el segle XV com a segle d'or i per el que vendrà després, que és la coneguda renaixença, on el català recupera molt d'àmbits de poder i arriben coses com la normativització, la normalització amb en Fabra, i on el català tindrà una època d'esplendor brutal. I això seria el tema 4, i amb això acabaríem aquesta part d'Història de la Llengua. I res, ens veiem en el pròxim vídeo.